benvinguts. Paula, per què hi ha mandaretes al plató avui? Ai, doncs ara t'ho diràs. És que, Paula, avui és un dia especial. Ah, sí. I tant que sí, va, fes una mica de memòria. Ara no... Estàs segura que no el saps? Un 5... Ai, tu també? Clar, no podia faltar avui. 50 programes de joves i què? Bufem, no? Vinga. Vinga. Ei, joves, us animeu a fer una estada en un altre país? L'experiència de la Judit Rió us ajudarà a decidir-vos. Aquest estiu va participar al programa europeu High Connect, que promou estades d'estiu per a voluntaris en albergs europeus. Els joves africans de l'associació HJL ens avançaran els detalls de l'activitat que estan preparant per trencar amb els estereotips que tenim sobre el continent africà. També coneixerem algunes de les propostes guanyadores de l'Assemblea del Pressupost Participatiu de Joventut d'Olot. La més votada es diu Party Hard, 3 festes en una. I avui nosaltres també estem de festa. 50 programes de joves. I què? Aquest programa especial comença explicant-vos que va tenir lloc l'Assemblea dels Pressupostos Participatius. Es van repartir en diferents projectes proposats pels joves 10.000 euros del pressupost de l'Ajuntament d'Olot. Els mateixos joves ens expliquen les seves propostes. Estem molt contents perquè han vingut molts de joves a votar, han participat més de 100 joves que han opinat entre 28 propostes diferents. Bueno, han sortit 8 propostes, bueno, finalment, que entraven a dins del pressupost, però ara qui les ha de portar a terme són els joves, qui les ha de, bueno, que les han de liderar i fer que es facin realitat. Nosaltres, amb els tècnics de, bueno, d'educació i la Carla i jo, pues, estarem aquí per ajudar-los, però si ells no hi són, no es faran realitat. Per tant, han de ser ells qui tinguin ganes de tirar-ho endavant. Doncs la nostra proposta és la Party Hard, que va ser la guanyadora amb 460 punts. Consisteix en fer 3 festes en una, que seria per totes les edats. I, bueno, o sigui, la primera festa és la del Holi Festival, llavors hi ha la Guerra d'Espuma i per últim hi ha la Festa Neon, que seria per als més joves. Aquí a Olot han fet molt poques festes i volem que hi hagi una festa que sigui, que destaqui de les altres d'aquí a Olot. I pensàvem que, pues, als joves els agradaria molt i al final, pues, va resultar que sí. Som un grup d'amigues que volíem presentar una proposta perquè hi ha una ballarina d'afrodance que es diu Sherry Silver, que ens agrada molt i ens agradaria que vingués aquí a Olot a ensenyar a ballar, perquè ella tampoc mai ha vingut aquí i també ha dit que li feia il·lusió venir. La nostra proposta és el futbol bombolla. Com que l'any passat la vam fer, l'hem volgut tornar a repetir. És un partit amb una bombolla que portem a sobre i ens va agradar molt l'any passat i he decidit tornar-la a fer. Jo aquest any he proposat, bueno, ha sigut el primer any que he proposat una proposta dels pressupostos participatius i he proposat el Netflix and Chill, que seria com un cinefòrum, on podríem veure pel·lícules o sèries aquí a l'Ideal, a la gran pantalla, entre gent a la que li interessés la pel·lícula o sèrie i poder comentar-la entre nosaltres. Seria com un cinefòrum, o sigui, juntar-nos gent amb els mateixos gustos cinematogràfics. Nosaltres som de HJL, una associació africana. Bueno, que la nostra activitat va ser fer un concurs de menjars de Senegal, bueno, d'Àfrica, Senegal, Malí, i va quedar una de les guanyadores i, pues, ho fem, és una activitat cultural per la gent autòctona d'Olot, que no siguin del nostre país, no? Farem 2 dies, el primer dia serà de pràctica i el segon dia, pues, serà el concurs que farem. Moltes d'elles han sigut sobretot de l'àmbit del lleure, de l'oci, la qual cosa, doncs, pensem, no, que els joves tenen ganes de que hi hagi més vida en el tema de l'oci i està molt bé, doncs, que ho proposin sobre l'àmbit que més els interessa. Doncs em sembla molt bé, ja que també és una manera de saber el que volem realment i de que els adults
sàpiguen que som més capaços de fer coses de les que pensen. I que ens donen un plus de confiança perquè així puguem triar nosaltres les nostres activitats. Ja esteu pensant en què fareu aquest estiu? Teniu ganes de marxar fora però no sabeu per on començar? Tranquils, perquè avui des de Joves i Què i la nostra convidada us hi ajudarem. És la Judit Rió, una de les participants al programa europeu Kai Connect. Hola Judit, què tal? Hola, molt bé, gràcies. Judit, on i quan vas fer la teva estada a aquest programa? Jo vaig marxar al juliol, vaig estar tot un mes i jo vaig anar a una illa d'Alemanya que està al Bàltic, que està més o menys al costat de Dinamarca, que es diu Femen. D'opcions per marxar n'hi han moltes. Tu com vas descobrir aquest programa europeu, Kai Connect, que parlem avui, i com és que vas optar per marxar? O sigui, jo necessitava fer alguna cosa a l'estiu i jo sabia que volia marxar, però no sabia com fer-ho, ni a través d'aquí. Em vaig posar a buscar per aquí als voltants de la Garrotxa, ja si hi havia algun programa, alguna cosa, i justament pues, per internet vaig trobar amb això. I pues, vaig anar a la sessió informativa i ja em va cridar molt l'atenció i vaig decidir fer-ho. I era la primera vegada que marxaves a l'estranger? No, ja havia marxat altres vegades abans. Quines condicions t'oferia aquest programa i una mica quins són els països que hi havia per triar? Per què et vas decantar per Alemanya? O sigui, tu fas un formulari i poses totes les opcions que tu vols. Pots anar a Anglaterra, a França, a Alemanya, a Noruega, a molts llocs. Tens quantitats de llocs per triar i pots triar també l'estada, és a dir, si vols estar 15 dies, un mes, dos, però això sí, has de tenir entre 18 i 30 anys. I en el meu cas, jo, o sigui, tinc una miqueta de base d'alemany i la volia perfeccionar. I l'únic requisit que vaig posar va ser Alemanya. M'era indiferent el lloc, l'alberg m'era totalment igual i vaig anar al primer lloc on em van agafar i ja està. Aquest programa hi participen diferents albergs d'Europa, que és on es fan les estades, no? Exacte. Però pots triar el que tu vulguis. Per exemple, si algun de vosaltres se'n vol anar a França, i doncs poseu França, busqueu per internet els que hi ha a França d'albergs i dius, ai mira, jo vull anar a aquest, doncs ho poseu i si hi ha sort i us toca hi podreu anar i si no us posaran amb algun altre de França. I clar, com tu dius que vas anar a una illa d'Alemanya, clar, sí. Un cop ets allà, què havies de fer? Què t'hi vas trobar allà? Perquè clar, un cop arribes... Clar, o sigui, al principi estava molt perduda, però la gent d'allà a l'alberg i amb la que em vaig fer, en tot moment em van ajudar, i tant en l'idioma com per trobar les coses i tot. Però la qüestió és que tu estàs allà les setmanes i ajudes a l'alberg, ja sigui fent feines de recepció, de cuina o de neteja, i a canvi ells et donen un allotjament i una manutenció gratuïta, però no només això, sinó que també et donen dies de festa perquè puguis conèixer els voltants, fer turisme, i t'ho posen molt fàcil per sortir i per aprendre. Per tant, és una via per poder aprofitar també l'experiència a l'estranger. Per tu, per què creus que és important que la gent jove s'atreveixi a marxar? Home, jo crec que els idiomes són molt importants i més ara viatjant, pues, si saps idiomes pots anar a qualsevol lloc, però també perquè és una manera que veus què diferent és el món, perquè tu o nosaltres tenim unes costums, però allà no són les mateixes. I a la mateixa vegada doncs, fas idioma, fas noves amistats i aprens una nova cultura que normalment no la vius dia a dia. Dius que ja tenies una mica de base d'alemany, però suposo sí. Que quan vas a un altre país és una cultura completament diferent, no? Què et va sorprendre? Què et vas trobar tu allà? Home, algunes coses que em vaig trobar com molt rares i que em van sorprendre molt en el menjar, sí que, per exemple, amanida, hi posaven nata, com la que hi posem a les maduixes, i clar, per mi això era com molt raro, però res, és qüestió de provar-ho, estar allà i així. Bueno, com t'has explicat, hi ha moltes anècdotes que podries dir, però sí. Per tu, què va ser el millor d'aquesta experiència? El millor... seria una mica complicat, perquè, no sé, va ser molt bo, però jo crec que les persones, perquè, clar, com he dit abans, tenia una base, però és que el meu alemany era molt baix i jo anava allà amb por de, ai, sabré dir això, sabré dir l'altre, o què passa si no m'entenen? I clar, al principi sí que es podria dir que ho vaig passar una mica malament amb aquest aspecte,
però la gent em va ajudar molt en tot moment, ens enteníem bé, i si no ho enteníem, pues, ho anàvem repetint. I amb això, les persones, crec que és el millor record que m'emporto. De fet, no ets l'única garrotxina que ha participat en aquest programa i, en general, les valoracions són molt positives, no? Sí. No sé si les heu compartit amb la resta de joves que han participat. Després d'arribar del viatge, que va al setembre a octubre, vam quedar i vam posar-ho tot en comú. Bueno, jo, desgraciadament, no hi vaig poder anar, però ja vaig fer arribar la meva opinió. I també em vaig connectar amb alguna de les persones que van anar i tothom en general, molt bé. I les pors que tenien al principi, un cop ets allà, desapareixen totalment. Per tant, ho recomanaries, i en aquest programa en concret, el Haikone? Sí, jo ho recomanaria totalment, perquè per mi ha sigut una experiència molt positiva i pues, jo sí que faria que la gent hi anés. I què ha de fer un per apuntar-s'hi? A més de tenir entre 18 i 30 anys, no? Com has dit. Clar. O sigui, has d'anar, bueno, fan una sessió informativa, ara en aquest any no sé exactament en què cau, però fan una sessió i t'expliquen més o menys en què consisteix tot. Llavors, tu, si vas a la sessió i t'agrada, et donen per omplenar un formulari. Allà tu has d'apuntar doncs, totes les teves opcions que voldries. Un cop t'agafen i ja saps on aniràs, estàs més o menys una setmana o dues fent pràctiques a l'alberg de la Vall d'en Bas, doncs perquè coneguis una mica com funciona tot i amb el que et podràs trobar allà on vagis. I un cop has fet això, doncs ja toca marxar. La veritat que no et posen impediments quant a requisits i per marxar no te'n posen. Molt bé, doncs Judit Rió, moltes gràcies per venir-nos avui a explicar aquesta experiència. Precisament coincideix amb que fa uns dies es va fer aquesta xerrada informativa a l'Albert de la Vall d'en Bas i volíem conèixer una mica més aquest programa i sobretot, segurament que també ho comparteixes tu, animar els joves a que marxin fora, oi que sí? Sí, i tant, i tant. Doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Ei, joves, sempre pensem que les notícies més sorprenents passen a l'altra punta del món. Doncs no sempre és així, com en aquest cas que a Caldes de Montbui un nen va repartir 10.000 euros entre els seus companys de classe. D'on es va treure? Doncs dels estalvis de la seva àvia, però per sort l'escola ho va detectar i va aconseguir recuperar gairebé la totalitat dels diners. Els nens mai deixaran de sorprendre'ns, si no, mireu aquesta història que s'ha fet viral, que és la que dos amics els volien tallar els cabells iguals per fer una broma a la professora i que els confongués. Però el més curiós és que un és blanc i l'altre és negre. I això s'ha fet tan conegut gràcies a la seva mare, que ho va penjar a internet, per donar a conèixer que els nens no tenen prejudicis. I també es va fer tan conegut que fins i tot una cadena de Nord-Amèrica, la ABC, els va acompanyar fins a la perruqueria. A continuació us demostrarem que els científics també tenen sentit de l'humor, com aquest investigador de la NASA que es va veure en un vídeo del portal El Mundo Today amb un titular una mica sorprenent i en lloc d'enfadar-se ho va compartir a les xarxes socials, concretament al seu Twitter. No sabemos cómo sería la vida fuera de la Tierra, pero lo que sí sabemos es que tengan la forma que tengan esos seres, son unos hijos de puta. Probablemente más hijos de puta de lo que nosotros podíamos llegar a imaginar. Tenemos evidencias de agua en Marte. ¿Dónde está? ¿Quién ha escondido ese agua? Hijos de puta. La agencia espacial no se atreve a mandar otra sonda a Plutón porque la última apareció llena de grafitis en una evidencia más de que ahí fuera hay sinvergüenzas. Claramente la Tierra está situada en el barrio malo del universo. La NASA ha publicado un esquema detallando cómo podrían ser los hijos de puta de otros mundos. Sospechan que son tan hijos de puta que probablemente hayan arruinado sus propios planetas y en algún momento vengan al nuestro a enredar. No us estranyeu si veieu a gent cantant o cridant als seus telèfons. És el nou joc Scream & Go, un joc semblant al famós i addictiu Flappy Birds, on els seus moviments es controlen per la veu. Això està provocant que molta gent pengi vídeos a YouTube amb els seus crits. Mata i cal! Fantàgic malalt! Blum, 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 ai, ah, ah! Ta! Ai, ha! Continuem parlant de la consola al moment, la Nintendo Switch, que va sortir la primera setmana de març i està arrasant literalment, perquè fins i tot ha superat el Play 4 amb nombre de ventes amb 45.000 unitats. Tot i l'èxit, sempre hem de parlar d'alguns problemes que porten les consoles que surten, com en aquest cas, en aquest vídeo que s'ha fet viral, que recopila tots aquests problemes. And the flames, you're the face of the future, the blood in my veins, oh, ooh, the
blood in my veins, oh, ooh. Continuant amb la Nintendo Switch, hi ha una cosa que s'ha ficat de moda, que és llapar els cartutxos de videojocs. Per què ho fan? Doncs perquè diuen que Nintendo ha ficat un sabor molt amarg perquè els animals i els nens petits de la casa no se'ls puguin empassar. Give it a big, hefty lick. Oh, what the... Describe what you're feeling. Sabe mal. Sabe como... Voy, ¿eh? Pero no te lo metas en la boca. ¿Qué dices? ¡Buah! ¿Qué dices? ¡Oh! ¡Buah, está malísimo! ¡Malísimo, malísimo, malísimo, malísimo! Métetelo. That's what you say. Sabe a té matcha. ¿Permaga? Vamos a ver, no está tan... Oh my god! Continuem amb tecnologia, perquè l'aplicació més exitosa per lligar està provant una versió exclusiva. Es tracta de Tinder Select, que serà una aplicació per gent famosa, rica, com directius, models o famosos. Ja se n'han pogut veure de les primeres imatges. Us en recordeu de l'Hòstia Major Scrolls de 2016? Sí, la que va rebre el youtuber Mr. Gran Bomba després de dir-li caratxoa a un repartidor. Doncs bé, a aquest repartidor li ha caigut una multa, això sí, simbòlica, per lesions lleus de 30 euros. Atenció, l'última moda que hem pogut saber gràcies a Instagram és que la gent s'està tatuant pigues a la cara. Sí, sí, el que sentiu, tot i que hi hagi tractaments per treure-se-les, la gent en vol tenir. Com seran les ciutats del futur? No sabem si els 2020 hi haurà cotxes voladors, però el que sí que sabem és que hi haurà el primer gratacel giratori. Es construirà a Dubai, com no, i també hem pogut llegir que cada persona que visqui podrà girar la seva planta al seu gust, i també serà totalment ecològic. Doncs bé, tornem de Dubai per conèixer l'actualitat cultural d'aquí, de la Garrotxa, amb en Dani Panella. Gràcies, Aaron. Doncs sí, ja tenim aquí el nostre expert en cultura, avui per encetar el repàs d'una agenda molt variada. Dani Panella, què tal? Yes. Comencem avui fent girar la roda. Sí, tenim en Joan Colomo. Concert de Joan Colomo, com sempre els dijous de la roda, en aquest cas el dia 23, a les 10 a la sala del Turín d'Olot, sentirem la música d'en Joan Colomo. I continuem amb una proposta cinematogràfica. És la filmoteca d'una pel·lícula. Tenim la pel·lícula Los Exámenes, que ens parla sobre la corrupció a Romania a través de la història d'una noia jove que té molta pressió dels seus pares per treure bones notes. Molt interessant i, a més, una pel·lícula que es podrà veure el divendres que ve, dia 24, al Cine Olot, i que es podrà veure en versió original subtitulada, com sempre, les propostes de la Filmoteca. I els protagonistes, durant uns dies, seran els llibres. Per què, Dani? Perquè arriba el Festival Mot d'Olot i Girona, que primer es planta Olot. Exacte, Festival de Literatura, llibres i escriptors els tenim com a protagonistes i en aquest any ens parlen d'escriure el passat, amb diferents activitats i conferències que podeu consultar a la web www.festivalmot.cat. I per acabar, recomanem als joves que ens veuen una exposició sempre jove. Sí, és sobre de la Festa Major, que està a l'Ideal. És la segona edició d'aquesta proposta, que és una col·laboració entre l'Oficina Jove de la Garrotxa, l'Ideal, com has dit molt bé, amb l'Arxiu Comarcal. I ja sabeu que és un recull de fotos antigues que ens fan viatjar doncs, al passat d'Olot i, en aquest cas, com també has dit molt bé, de les Festes Majors. Una exposició que des d'aquesta setmana i durant tot el mes es pot visitar. Doncs, Dani, amb aquest repàs tan complet i tan variat de l'agenda cultural d'aquesta setmana, ens sembla que ja ho tenim tot, però seguim en cultura, no? Sí, seguim la Paula Incognito, que recomana un llibre. Hola, joves. Ja em torneu a tenir aquí una setmana més. Avui us porto un llibre de dues youtubers, que em sembla que us pot agradar molt. Es tracta de Todos tenemos un lado oscuro, o rosa, de Lili Errejón. Todos tenemos un lado oscuro, o rosa,
Parlen de les relacions d'amistat, de l'experiència de compartir pis, de viure sol, però també de les mateixes autores. Quina música els agrada, què els agrada menjar, quines han sigut les seves millors i pitjors cites, i moltes coses més. És un llibre que, si no les coneixeu, us pot agradar molt, i jo crec que us divertireu molt amb ells. O sigui que, ja ho sabeu, apunteu-vos la recomanació i, sobretot, llegiu. Els nostres joves implicats d'aquesta setmana són els de l'Associació de Joves Africans Hatambinira Jikelemunu. Atents si voleu conèixer els detalls de l'activitat que estan preparant. La nostra associació es diu HJL, que vol dir Hatambinira Jikelemunu. I bueno, en aquesta associació hi ha joves d'origen africà que tenen de 13 a 28 anys o més, i hi ha com unes 80 persones. Es fan diferents activitats perquè els joves coneguem més bé el nostre origen africà, perquè la majoria han nascut aquí a Olot i no saben gaire. Estem preparant una activitat que es diu Trenquem estereotips de l'Àfrica Negra, que es farà el dia 25 al Centre Cívic de Sant Miquel. Va per tots els joves perquè sàpiguen com és l'Àfrica, perquè la gent normalment es pensa que és un lloc on només hi ha lleons, és un lloc pobre, i no és així perquè hi ha llocs molt macos allà. Farem jocs relacionats amb Àfrica, els hi farem un PowerPoint amb una petita explicació, els hi farem participar, fer cahoots i coses així. No és només per la gent de l'HJL, és per tothom que vulgui venir a saber com és l'Àfrica, com què hi ha allà, què fan i tot això. Que a cada país hi ha coses distintes, diferents, molt maques per visitar, i no només hi ha animals, i se celebren coses molt divertides per allà. Cada diumenge, a les 4, quedem allà al Pro 16 per preparar les activitats i de tot, i cada mes, o cada dos mesos, hi ha una reunió per tots els HJLs que hi ha, per exemple, a Mataró, a Saragossa i a totes aquestes ciutats que tenen HJLs, ens reunim tots, i parlem de les activitats que hem fet i de tot, cada ciutat l'activitat que ha fet i de tot això. Jo me sento les dues coses, perquè a cas meu me sento molt africana perquè parlem el nostre idioma i fem les coses de sempre. I a fora, amb els amics, me sento olotina. Jo me sento wiki. Hola, joves. Avui no podem marxar sense parlar de cinema. Sí, sí, ja hi tornem. I avui us explicarem les millors pel·lícules d'aquest mes de març. I endevina qui veurem. Aquí. En Daniel Radcliffe, el de Harry Potter. Ah, sí, aquest cop el veurem en la pel·lícula Imperium, que farà el paper d'un agent secret de l'FBI infiltrat en un grup de neonazis que està preparant un atac terrorista. Manté. Ve allí y cambia las cosas. Somos soldados con cabeza. Primero esto, y luego esto. Sabemos dónde vives. No tengo las habilidades necesarias para defenderme. Sí, sí, que las tienes. Conecta con ellos por el lado humano. Una amenaza terrorista. ¡Amanece en América! ¡Y llega un nuevo día! ¿Eres policía? No. ¡Son fanáticos! ¡No los cogeréis con vida! Buah, Jorge, jo aquesta la vull anar a veure, eh? Perquè a més diuen que en Daniel ho borda en aquest paper. I ara digue'm un lloc de menjar ràpid. McDonald's. Doncs d'això va la pròxima pel·lícula, El fundador, que parla de com es va crear aquest gran imperi d'hamburgueses. ¿Cómo es posible que un hombre de 52 años, acabado y que vendía máquinas de batidos, creara un auténtico imperio de 1.700 restaurantes con unos ingresos anuales de 700 millones de dólares? Una palabra. Persistencia. Buscábamos algo diferente y mi brillante hermanito tuvo una de sus grandes ideas. Pedidos listos en 30 segundos, no en 30 minutos. Único, original, no hay nada igual. ¿Es revolucionario? Exactamente, revolucionario. Los negocios son como la guerra, o mueres tú o muere el otro. Quiero dominar el futuro, quiero ganar. Buah, quina gana que tinc ara. Tranquil·la, que al final del programa ja menjarem pastís. Bueno, però ara continuem i continuarem amb negocis. A quins negocis et refereixes? De Gol, la gran estafa, on al protagonista no se li dona gaire bé aquest món dels negocis i decideix anar a buscar or amb un geòleg. Han descubierto la mina de oro más grande de la década. Hablamos de más de 30 billones de dólares. Washoe Manning ha dado hoy el pelotazo. Wells ha hecho un trato. ¿Con quién?
Esto no es un trato. No huevos. No trato. Ábrala. Estoy tocando a un tigre. Mucha gente poderosa está cabreada. El ejército está tomando la mina. Esa gente te está utilizando. No pueden robarnos. Y la última pregunta que me queda por hacerle es... ¿Cómo 17.000 millones de dólares desaparecen de repente? Jordi, ja et vaig dir que aquest mes de març ve carregat perquè fa la cartellera del cinema. Sí, sí, però frena el carro perquè això encara no s'ha acabat. Sí, tens raó, encara no hem parlat del Guardián Invisible. Exacte, i ara tenim els cinemes. Doncs aquesta pel·lícula us la recomano a tots aquells que us agrada investigar crims, ja que parla sobre un assassinat d'un adolescent la qual la troba morta al costat d'un riu de Navarra. El tipo que asesinó a Carla Huarte hace un mes y medio es el mismo que ha asesinado ahora y no a Liza Sur. Creo que nos enfrentamos a un asesino en serie. Usted es de Elizondo, ¿verdad, Salazar? Sí. Necesito que te traslades allí y que te hagas cargo de la investigación. ¿De qué me estás acusando? Es obstrucción a la justicia. ¡Involuntaria! Deje de decirme cómo tengo que hacer mi trabajo, Salazar. ¿Dónde está? Está muy cerca, Maya. ¿Qué quiere de mí? Quiere tus huesos, Amaya. Uau, quina intriga, tia. Qui l'haurà matat? Què et sembla si ho anem a investigar? Sí, però un moment, abans ens hem de despedir dels joves, no? Adéu, joves! Atenció. De l'humor. Em mira per mi. I... Ai, joder. No és que portem les cimes. És que m'estava mirant amb una cara de romàntica, jo crec. Aquí s'acaba. Okay. Això ja és greu, eh? Jo, perquè... Segona edició de la... Tornem. Jo, perquè la... No, bueno... Diuen que en Dalin... Hello. Alien. Ah, merda. No sé si... A les 4... Ai, ho dic jo? Com ho escolteu? Ai, no pitjo. No fem això normalment. Joder, no veig el... Parar de menjar. De les... Sí. Sí. Mira't aquí. No, mira, va. Ah, vale. Va quedar molt raro, no?